Bueno, estem així en el Redondo de Penya, en Joaquín Filiberto Arnal, regidor o concejal de l'Ajuntament de Serra. Ximo, bon dia. Bon dia. Volíem que ens contares què és el que estem així veient, quina obra és la que s'ha fet així al Redondo de Penya. Pues vamos, esta obra, ya comenzás veient, és una bassa para ficar aigua, és una subvenció, bueno, tindrem una reunió amb el president de Casaors i una subvenció de la Diputació per una gestió forestal para la millora de la fauna salvatge. O sea que y decidirem entre els dos, entre la societat Casaors i l'Ajuntament, pues, fer unes bases per tindre aigua, perquè els animals, pues, igual que siguin desprotegits, com els que no estan, puguen tots veure i tindre aigua, que és lo fundamental dins del monte, claro. Estem enclavats pràcticament, no al centre, però quasi de lo que és el Redondo de Penya, veritat? Pues pràcticament sí. Perquè jo he vist que està la Gorrissa, el convent de les Monges... Exacte. Molt bé. Una millora en tota regla per tot el que és la fauna. Per la fauna salvatge, exactament. Altres vegades hi ha subvencions per netejar i aquesta era per una millora per la fauna salvatge. Una subvenció de 3.800 euros de la, com t'he dit antes, de la Diputació de Mig Ambient. Una volta feta l'obra, n'hi ha que omplir la bassa de quant en quant. Qui s'encarrega d'això? Això ja serà un tema de col·laboració també entre l'Ajuntament i els Casaors. Molt bé. Però normalment ells que ara ho han omplit ells tot, després pues, igual pues, la col·laborem també en la cuba que tenim nosaltres, si fa falta pues, omplim aigua i del pou que tenim i la tirem així. Molt bé. Ximo, moltíssimes gràcies. Anem a parlar ara amb Roberto Dolz, que és el president del Club de Caçadors de Serra, i que ens informi un poc més també. Gràcies, Ximo. Vale, de res. Roberto, bon dia. Encantat de saludar-te i volia que ens completares la informació que ens ha donat Ximo, Joaquín Arnal. Bon dia a tots. Sí, conforme ha dit el regidor, Joaquín Filiberto Arnal, això naix d'una subvenció que l'Ajuntament tramità per ajudar a la fauna. Se ficava en contacte amb nosaltres i mirant entre les dues parts a veure on millora podia aprofitar-se aquesta subvenció, s'acordà entre les dues parts així a Redondo de Penya, perquè així a la meva esquerra tenim l'Hortamolí, que teníem unes incidències de falta d'aigua en la fauna, i entraven els animals allí, i així enfront també tenim la partida de Xarxant, que també teníem uns xicotes problemes allí de falta d'aigua, i els animals buscaven molt les hortes, i acordarem fer-ne una així per ajudar i mitigar en lo possible els danys que puguen fer en les partides agrícoles. Aquesta, com se veu, és una bassa d'uns 50.000 litres de capacitat. Ha sigut una molt bona inversió que feia falta i bueno, a la vista està, perquè puguen vindre tots els animals, tota la fauna, amfibis, insectes, aus, mamífers, tota classe d'això. Sí que pregaríem a la gent que evitaren vindre a banyar els gossos així, els animals de companyia, perquè no són bases per això, i menys encara per banyar-se les persones, perquè l'aigua, encara que se trau d'un pou, no està clorar ni tratar. Entonces, se vol evitar que la gent ho agarri com si fos una àrea recreativa per banyar els gossos o hasta inclús les mateixes persones. Està clar que n'hi ha que matisar que és una verbaor, un lloc per veure. Per veure tota la fauna silvestre. Correcte. Tant la protegida com la no protegida, la cinegètica. O sea, això se fa per a tot tipus de fauna. Però no és una piscina per banyar-se. No és una piscina ni una zona que puguen vindre així a banyar els animals de companyia. Jo sempre recorde que quan se treballava així en les hortes i estaven cultivades, que sempre que se soltava una bassa per regar, en quasi tots els llocs passava per una verbaor que se reomplia cada dia per a que els animals pogueren tindre aquest punt de veure. Roberto, heu pensat senyalitzar-ho perquè la gent que passa per així tinga molt clar el que és, el que n'hi ha que fer i el que no se pot fer? Pues sí, els cartells estem a punt de recibir-los. En el moment s'acabar i se plenar, els demanarem i estem a l'espera de recibir-los, que en breu se ficaran així per a senyalitzar correctament el que és això i per lo que és, perquè no se faci un ús indegut d'ell.
Jo el que he vist és que és un tipus de construcció, diguem, és una rampa molt dolceta perquè, no sé, si ve un xavalí o tal, pugui entrar perfectament, accedir, eixir i no tinga cap barrera arquitectònica, valga la redundància també, encara que estiguem en el monte, no? Sí, la bassa s'ha fet complint totes les mesures. La enginyera municipal també ens indica la pendent que tenia que tindre la bassa per a que els animals que entren pel seu peu, encara que entren a una profunditat considerable, que puguin eixir pel seu peu. O sigui, que no n'hi ha ningú problema per que ningú animal que pugui entrar dins pugui eixir pel seu peu. No té en ningú moment ningú escaló, és tot una rampa. És tot una rampa. Quina és la profunditat màxima aproximadament que té en el puesto més fondo? En el puesto més fondo tindrà sobre 1 metro, 1,20 m, de 1,50 m no plega. Molt bé. I com se veu té una rampa prou dolceta perquè no n'hi ha ningú tipus de perill. Ja havia preguntat a Ximo el tema del manteniment. En principi ja m'ha comentat que des de l'Ajuntament, en col·laboració amb vosaltres, s'ha omplit la bassa i demés. Qui es va fer càrrec a partir d'ara? Perquè l'aigua, lògicament, el sol l'evapora, els animals se la veuen i n'hi ha que anar fent reposició per mantenir la bassa en aigua. Qui se l'ha encarregat o qui va ser l'encarregat a partir d'ara de fer aquesta gestió? Pues a partir d'ara, al igual que en les 7 o 8 bases que tenim més, en col·laboració amb l'Ajuntament, que ens deixa el camió cuba o les cubes, i en Protecció Civil de Serra, que també ens ajuda. I en l'últim recurs de que per disponibilitat dels mitjos o altres coses no pugui ser, ja contratem nosaltres una cuba a càrrec de nosaltres. Jo tinc que dir-te que enhorabona perquè a vegades els caçadors se fica un Sant Benito, se fica una fama que això demostra que no és de veres, que cuideu molt dels animals perquè en el fons els voleu i els aprecieu, jo crec que quasi tant o més que altres que presumeixen d'això, veritat? Sí, realment, la gent se pensa que els animals ixen i se mantenen ells soles com si foren plantes o un arbre que el plantes ja està tota la vida, no? Això n'hi ha que cuidar-ho, n'hi ha que ficar menjar, n'hi ha que ficar aigua, perquè, per desgràcia, cada viatge plou menys, menjar, n'hi ha èpoques que n'hi ha molt poquet, i com està demostrat a tot arreu, els animals, on no tenen aigua i menjar, al final pillen enfermetats i desapareixen. Havies fet un apunt al principi, en el qual jo no he entrat i vull que ara que tornem al tema. Has dit que estem en el Rodona de Penya, entre l'Horta del Molí i Xarxant, i buscant que els animals tinguin així un puesto on veure, on poder-se alimentar i que no entren a lo que és els camps de cultiu. Estem ara en una, quasi podríem denominar, plaga de xavalins en concret? No, plaga no n'hi ha. El problema és que fins ara la muntanya cada viatge va a més. La muntanya va a més, els secans, els camps se van perdent i els animals realment en la muntanya no tenen menjar. Perquè la muntanya, els mamífers i això, pins no mengen, arxilagues no mengen, brossa no n'hi ha. N'hi ha molta malea, n'hi ha que fer un clareo de pins i d'arbustes per entejar-ho, clarets. I els animals el que busquen és aigua i menjar. On n'hi ha avui en dia aigua i menjar? En les hortes. I els animals van buscant les hortes. Per això molta gent diu, n'hi ha plaga. Plaga no n'hi ha, però els animals van acostant-se on tenen menjar i aigua. Per això se fan aquestes actuacions, per lo menos que l'aigua la tinguin en la muntanya, perquè per desgràcia la muntanya avui en dia està quasi abandonada. Entonces n'hi ha que netejar molta muntanya, llevar molt de pimpollo, que n'hi ha molt de pi, que la gent diga que això és una barbaritat, que no n'hi ha que tallar pins, n'hi ha que tallar pins perquè n'hi ha a milions. N'hi ha puestos, a qualsevol puesto que mires, n'hi ha a milions de pins. N'hi ha que deixar un clareo i cada 4 o 5 metres que no se toquen les copes dels pins perquè puguen expandir els pins i créixer i fer una massa uniforme, no com avui en dia que pareix tot una alfalzerba. Pareix una alfalzerba tot. Entonces fa falta un clareig però intensiu, no poc intensiu. Qualsevol persona que entenga d'arbres sap que un arbre necessita un espai per al sistema radicular, per als arreals que no es toquen en altres arbres i una altra zona aèria perquè la seva copa pugui brollar i funcionar bé. Si estan amuntonats, l'únic que fem és debilitar-los i no arribar mai a tindre arbres adults. Jo he comentat moltes vegades que un pinar adult,
quan tenim la desgràcia de que se crema, passen els anys i com havia pinya i havia pinyó, eixe pinyó, quan té les condicions adequades, trau un pi, o sigui, grilla i fa un pinet. Però si el pinar no se cultiva i no se cuida, no s'aclareja i són tot pimpollos, no n'hi ha pinyes adultes i si vinguera un incendi sí que passaria a ser un desert. Perquè la repoblació està clar que se li falla soles, no? Si té pinyonet. La gent, quan se planta una planta en casa, en una maceta, se planta una planta, no fica 100 plantes en una maceta. En els pins passa el mateix. Si n'hi ha una extensió X, té que haver cada X metres un pi, no en un metro 20 pinets, que és el que passa avui en dia en el que se crema. Entonces n'hi ha que fer un clareig perquè els pins desenvolupen tot el que puguen, perquè no ni creixen ni van avant. Sempre està igual, com fora una manta de césped, que això és pólvora en cas d'incendi, i el que n'hi hauria que fer és manprendre això, en clarejos, netejar, que crec que la idea de l'Ajuntament és en un futur no molt lluny abarcar aquest tema. Que seria tornar a lo de fa 40, 50 o 100 anys. En la mesura del que se puga, pues sí, n'hi hauria que anar netejant un poc el món o els montes que se puguen. Roberto, t'agraeix molt les teves paraules, ja no vull robar-te més temps i des de Teleserra això, donar-vos l'enhorabona a l'Ajuntament que vos ha ajudat, a vosaltres els caçadors i que això segueixi avant perquè crec que és l'única forma de preservar el mig ambient, no n'hi ha altra, cuidant dels animals i cuidant la muntanya. Jo donar les gràcies a l'Ajuntament per haver pensat en nosaltres, en col·laborar, molt agraïts i donar les gràcies a vosaltres també i a tota la gent que entén els problemes que tenim i el que fem. Donc, gràcies a tots. I'm at a party I don't wanna be at, and I don't ever wear a suit and tie. Wondering if I can sneak out the back. Nobody's even looking me in my eyes. Then you take my hand, finish my drink, say, shall we dance? Hell yeah. You know I love you, did I ever tell you? You make it better like that. Don't think I fit in at this party. Everyone's got so much to say. Yeah, I always feel like I'm nobody. Who wants to fit in anyway? 'Cause I don't care when I'm with my baby, yeah. All the bad things disappear. Yeah, you're making me feel like maybe I am somebody. I can deal with the bad nights when I'm with my baby, yeah. 'Cause I don't care, long as you just hold me near. You can take me anywhere. You're making me feel like I'm loved by somebody. I can deal with the bad nights when I'm with my baby, yeah. We're at a party we don't wanna be at, trying to talk but we can't hear ourselves. Read your lips, I'd rather kiss them right back. With all these people all around, I'm crippled with anxiety, but I'm told it's where I'm supposed to be. You know what? It's kinda crazy 'cause I really don't mind when you make it better like that. Don't think we fit in at this... Bueno, parella, estem ara en la segona bassa que s'ha construït ara. Ximo, ubicamos, on estem exactament? Estem ara pues, entre l'Espartal i el Rincó de les Coves. En l'ombria de Coleja, totes les rinconades. Al Montpere, l'ombria de Coleja, correcte. Els caçadors són experts en conèixer el terreno, en bastejar-lo, en saber els noms. La gent llaurava antes o la que feia fornilla ho dominava molt, però avui pràcticament és pels caçadors només, no? Això s'ha perdut ja. Ara pràcticament fins els bombers o guàrdia civil, això, quan passa alguna cosa, pregunta per un caçador o altre a veure que li diga com accedir o on està tal puesto o tal rincó o tal senda. Bueno, esta segona bassa que s'ha de recent construcció, quina capacitat té, Ximo? Té sobre 42.000 litros. Correcte. Lo que també volia comentar una cosa que antes no van comentar. Molt bé. En un cas d'un foco d'incendi, per així, pues sempre en la bombeta que nosaltres tenim podem absorbir aigua i tindre un servici ràpid per poder actuar. O sigui que també és important per això, a banda de que és molt important per tota la fauna i
i la flora que n'hi ha així en el terme, pues, per un incendi també ens vendria molt bé, perquè són molta quantitat de litres que n'hi ha. 40.000 litros, ahí quasi no se veu, però ja per omplir... 40, ja són 50, pues, Molt bé, és una molt cosa bé. que també per una emergència se podria utilitzar. El paratge, Roberto, este és estupendo, veritat? La veritat és que sí, la veritat és que quan ho parlarem amb l'Ajuntament ja buscarem un puesto, acordarem entre les dues parts, buscar puestos que realment farà falta i així no va ser. Vam elegir este puesto, l'Ajuntament també li paregué molt bé i, bueno, i la farem així al final. Jo el que no és per reincidir, però torna a lo mateix. El fondo vostre és molt bonico, però a la vegada que és bonico, ojalà no hi hagi mai un incendi, però si hi haguera un incendi, volaria tot, falta netejar-ho, falta cuidar-ho, veritat? Pues sí, falta netejar-ho i també tenim un projecte que vam fer ja fa temps que presentarem a la conselleria, ja fa molts anys, que ja crec que l'han aprovat definitivament, i ara veurem quan se pugui actuar en fer zones de neteja i llevar malea, llevar pins i deixar com se devien d'estar, com han estat tota la vida. A cada 8 o 10 metres un pi, que se fa un pi gran, no se fa una muntona de pimpolles com estàs veient, que és un bosc, que això és una pólvora que no va per res. Estàs parlant de tindre la gestió dels montes a l'Ajuntament o més directament a l'Ajuntament? Exactament. El projecte que s'ha de fer és perquè l'Ajuntament pugui gestionar el tema de regular el monte. Però ja veurem. Esteu supeditats a que la conselleria... Hi ha molts problemes en tot això i no sé per què la gent no ho entén, que tu estàs mirant, que això, si se pega foc este rincó, vamos, això no n'hi ha ningú que ho apague. Jo ho comentàvem abans en el cotxe, és que tenim una edat ja, hem vist molts incendis i quan no n'hi ha combustible el foc no corre. Quan és tot combustible el foc va a sus anchas, va al seu aire i no n'hi ha qui el pare, no? El problema és que la manera que està avui en dia el monte, el combustible que té, el que fa 40 anys li costava cremar-se 10 hectàrees un dia, ara se crema en 10 minuts. Molt bé. I això és el tema, i el que avui veureu pues, és que no sap el que diu. Simplement hay que mirar-ho, està a la vista i ja està. Bueno, pues, parella, enhorabona als dos, a cada un la part que vos correspon, i pense que partint per eixa ajuda que ojalà no faci falta mai, aigua per apagar un foc, Ojalà. i després ja el cuidar d'eixa fauna que els animals puguen veure i que tots així cabem, tots som... ningú és indispensable, però tots som necessaris, no? Que el monte dona per tots i hi ha que cuidar-ho i estar així. Volia afegir una cosa també. Perfectament. Al fil de que ha dit el regidor, que aprofitant ara tenim una oportunitat històrica, que alguna gent ho sap, altra gent no ho sap. Així des de fa 3 anys tenim un ganau de cabres hispàniques, monteses, que això pot, a llarg plaç, pot tindre un impacte molt gran socioeconòmic en el poble de Serra, tant de turisme fotogràfic, turisme cinegètic, i després també aquest ganau de cabres a llarg plaç va contribuir a tindre les muntanyes més netes. Falta, el que ha dit el regidor, aplicar el pla, netejar i el reste ja el faran les cabres monteses, o hispàniques, com se vol dir. I això a llarg plaç pot ser un impacte molt gran pel poble. Com en altres puestos d'Espanya està passant. Això porta molts diners als pobles on ho tenen. És gestionar-ho bé i que se pugui portar tot avant. Ara que has anomenat el tema dels ganaus, encara que siguin les cabres aquestes hispàniques, abans venien els ganaus d'Aragó o de Teruel i els animalets menjaven, netejaven i deixaven les cagarrites. Això també era femar el terreno. Era una simbiosi que s'acabà. Jo recorde que, si estic confundit, Ximo, l'últim pastor en Serra va ser Benjamín i el poble tingué que vendre els animals perquè no el deixaven pasturar, veritat? Pues sí, l'últim que era Benjamín, que per cert estava així en el poble, tenia el corral ahí en canals, tancant-los. I nosaltres també vull comentar que ja fa 4 o 5, bueno, farà 5 o 6 anys també vingué una persona que volia ficar un ganau de cabres i demanarem a la conselleria autorització i no ens ho concediren, perquè no ho teníem en el plan nostre del monte, que teníem l'aprofitament de pastos, aunque ara sí que està aprovat i sí que està, però el problema que tenim també així és que corrals per ganau grans no n'hi ha, i avui en dia
lo que es el ganado de cabres o de borregos, si no són 7 o 800 o 1.000 caps, no són rentables, segons diuen els pastors. Això també és un problema. Han canviat les coses molt, sí. Molt, sí. Jo recordo que a raïs de l'incendi que n'hi hagué fa 5 o 6 anys, aquell d'Alcubles, els mateixos tècnics de la conselleria que hasta ahir havien dit que el ganau no, canviaren el xip i van eixir dient que les cabres sí, que les borregues sí, que era bo. Ojalà s'aconseguís que això, i vegem les muntanyes netes, vegem que se tornen a fer pinars com Déu mana i que tots puguem viure i conviure en aquest entorn que és el nostre, no? Pues sí, l'entorn és nostre, nosaltres el que tenim ja ho sabeu, estem tots dins del parc natural, o sigui que esperem que si no ens deixem ficar ganaus, que se reproduïsquen les cabres, el que està dient Roberto, i que ells també netejaran el monte, claro. Això també és molt important, que ells es mengen de tot. Parella, moltíssimes gràcies i enhorabona per la gestió perquè crec que és algo que podem celebrar-ho i seguir-ho avant sempre per molts anys i enhorabona. When we walked it, I said I'm sorry, but now I think that we should stay, 'cause I don't care